surrealista aquesta. Sí. Jo vaig assistir a una de més surrealista. La primera reencarnació la devia participar. Ah, però per jugar, vols dir? Sí, no, però és el pas de la... Ah. Jo vaig participar en una presentació més surrealista que aquesta del grup de l'Ulipó, de la literatura potencial, i vaig participar-hi a Londres. I era una participació contra l'imperi britànic i vam portar, tots els autors, anglesos i francesos, vam portar 6 gossos. Els vam posar i van dir, ara recitaran poesia. I vam dir, no. Doncs aquells 6 gossos, bordant, van cantar God Save the Queen. Van cantar l'himne britànic, un Jimi Hendrix, una cosa impressionant. Ara sóc literatura. Ah. Aviam, a mi, la literatura m'encanta, la literatura, em passa un dia llegint com un obsès i escrivint en un blog. Escriviu un blog. Per què escriviu en un blog, la gent de la teva quinta? Jo em vaig autoimposar a escriure, llavors podia escriure en un dietari, com segueixo fent, o podia escriure la gent que podia llegir. Em volia autoimposar a escriure. I llavors a mi m'encanta parlar de literatura, pensis amb el Marcos Serra, com si se'n passa amb uns altres, si no després en parlem. I per tant, home, i més amb tu, parlar de literatura ha sigut un plaer, i m'has descobert noms raríssims, com que us calculeu i que tu els que m'has corregit. I insisteixo, a mi m'encanta parlar de literatura, no només perquè sigui un paper, sinó perquè m'encanta llegir. És una orgia per mi. Tu ets lector, escrius, ets un bon lector de poesia, pel que veig, pels teus interessos. Vaig veure que llegies més aviat assaig que no ficció, que per gent jove contradiu allò que deia en Pla, que gent de jove llegeix molta novel·la fins que arriba una certa edat, que diu que ja no. Sóc un tio madur. Ets un tio madur. Ets madur, no? Ja. Sóc de no ficció. I ara et diré una cosa. A mi m'agrades, sobretot, quan escrius no ficció. Per mi, Barbàlia i qui ets són els teus dos grans llibres. Ara bé, si vols seguir fent novel·la, fes-te. Però no fes-ho. Ho dic sincerament. Saps què passa? Que amb la no ficció, quan et poses a escriure, no t'has d'imaginar el que passarà. Saps? I dir, pots anar-me fent una certa crònica. Però a mi m'agrada molt inventar, també, perquè moltes vegades el concepte que tenim de veritat o de mentida és un concepte culturalment molt marcat, no? Jo he trobat moltes més aproximacions a la veritat, o a la meva percepció, la veritat no existeix, o en tot cas no és una, llegint ficció, llegint novel·la, veient obres de teatre, veient, diguem, episodis que són totalment inventats, no? Formats de paraules, que són una gran convenció. I allà jo he entès moltes coses des de l'àmbit aquest de la ficció. Per tant, jo hi penso. No hi penso renunciar mai, a mi ja t'ho dic ara. Tu de gran, t'agrada més el teu de gran, no? Ets un gran home. I tu què llegeixes, més ficció o més no ficció? Depèn de l'època. Jo ara tinc una època de molta novel·la, però hi ha hagut èpoques, sobretot quan parlarà de la Barbàlia i això, que llegia molt a la recerca. I també m'agrada molt el que és la literatura dels joves, els diatans i les biografies. El que no havia llegit mai, el que no m'hauria imaginat mai és que acabaríem fent un llibre, o sigui que tu acabaries escrivint un llibre. Aquest és un llibre que jo no he escrit, però m'has fet xerrar molt. Sí, de fet, és com si l'haguessis escrit tu. Jo t'he fet de negre. Tu parlaves i jo l'escrivia. Sí, bueno, de negre, però ara ja vindran els negres. Vull dir que ja parlarem de l'Àfrica per la cosa dels drets, vull dir, no entrem aquí ara en dinàmiques d'això, però com se't va acudir de demanar-me això? Quan el meu germà, de fet això ho explico a l'home de l'autor, quan el meu germà va muntar l'editorial, vaig dir, home, Mario Serra, ell buscava catalans, tu ets català, viu, tu estàs viu, sí, populars, tu ets popular, sí, que casen molt, sí, i que siguin més o menys interessants. Vaig pensar en tu de seguida, però no vaig pensar que el faria jo, això és cert. I un bon dia vaig dir, home, si no ho fa ningú, ho faré jo. Sempre ens queixem que s'ha de fer i s'ha de fer. Sí, no vas trobar ningú que ho volies fer, diguem, eh? No, fugia, sentir Mario Serra. Perquè és que et xerro bastant, no sé si ho has notat, aquestes 200 pàgines. Jo no sé si recordes que et vaig dir, parla molt, perquè si ens quedem curts, hauria de fer així coses així, jo no sé què et posar. Per tant, jo et vaig donar molta corda perquè parlessis. Sí, sí, no? I cada cop que sorties de casa amb totes aquelles hores gravades, pensava, tot això te n'escriuràs. Home, va ser una feinada terrible, però bueno, va ser un exercici interessant també. Trobo que també s'aprèn llengua, copiant de l'àudio. Quin llibre m'hauries volgut robar? Perquè quin autor d'aquests que dius raros que jo tinc que descobrir? Un que m'hauria pogut vendre ràpidament. Quin? Perquè tens primeres edicions fantàstiques, em sembla.
Però d'allò del suït, d'allò del suït valia molts cabells, eh? Mira, quin era aquest llibre que surt d'internet, que em vas passar el... L'Ars Púnica, clar, aquesta, la teva generació té uns avantatges. Jo fa 20 anys buscava un llibre de Jonathan Swift sobre els jocs de paraules que es diu Ars Púnica, que el vaig tenir a les mans en una llibreria de vell, al País de Gales, i em van demanar 200.000 pessetes i em va agafar un corrent de cor. Vaig estar a punt de transformar-me en delinqüent aquell mateix vespre, atracar un banc o alguna cosa per tenir aquest llibre. No el vaig poder tenir mai i ara, vens a casa, et dic, oh, no, busquem, i me'l trobo en versió facsímil, accessible, i que me'l pugui imprimir totes les pàgines a internet. És que ho tenim tot molt fàcil. És que els joves ho tenim tot fet, ja. És que, quina vergonya, quina vergonya. I el llibre electrònic. Jo soc un gran partidari del llibre electrònic. També si ets llibreter, tio. Ja ho sé, ja ho sé, però les dues coses. Ell és llibreter a Vic, eh? Vigem en un gran lloc de... Ara has dit Vic i s'ha parat el llibre. Fic Vic. Va, comes.